Bon dia. Si voleu jo explico una mica primer i després qualsevol pregunta del que s'assembli doncs ho comentem. Una mica com a projecte, sobretot la part global del projecte, una mica la temporada passada és quan fem una transformació forta, hi ha un canvi transformacional important amb el Reus. El Reus havia sigut un club rigorós, seriós, però amb una barrera a nivell esportiu que era el mantenir-se a segona B o intentar algun any lluitar per la Copa del Rei, però amb molta dificultat. La temporada passada aquest canvi ens porta a estructurants diferents, a tenir millors condicions d'entrenament, més estructura tècnica, millors jugadors, millor una mica tot, i podem lluitar amb aquest procés per jugar a la promoció. I aquest any fem un pas endavant més per cotes ja més importants com sense por de dir que és l'ascens. A partir d'aquí, com a club, per nosaltres és fonamental tenir una estructura esportiva potent, perquè al final creiem molt amb la gent jove i pensem que posar unes bases ara amb els clubs filials per sobretot controlar tots els jugadors joves de la província i de l'entorn ens dona poder tirar més amunt i poder créixer en poc temps molt més i sobretot això, potenciar gent jove amb ganes i de l'entorn. Per tant, tenim ara dos filials amb uns criteris diferents, que ara us l'explicaré una mica. Si voleu primer us explico el que és el primer equip, com ha quedat, i després fem un repàs ràpid dels filials. El que es deia, el primer pas en la fase 1 era aquest canvi transformacional i ara entrem en un procés diferent que és el de millora continuada. Diguéssim, tenim una mica les bases per poder fer un projecte que el club es posicioni a segon A com a mínim i ara una mica és aquesta millora continuada. Per tant, és com sempre, planifiquem, executem, revisem i llavors fem projectes de millora. I ara estem en aquesta millora. Per tant, un tema per nosaltres fonamental era continuar amb l'essència de l'equip de l'any passat, que era un joc atractiu de cara a l'aficionat, un equip que portés iniciativa i que fes un bon joc combinatiu. Per aquest motiu hem decidit renovar el cos tècnic i també mantenir una estructura de jugadors que crec que cada equip dels 80 de la segona B ho ha fet, que és els 14 jugadors que van jugar més minuts la temporada passada s'han quedat tots. I això crec que és important perquè és una mica donar-li sentit comú, donar-li possibilitat i donar una mica de rigor a les coses. Després hem fet 6 incorporacions importants, que el que hem buscat és, sense renunciar a la nostra essència, que és aquest joc combinatiu i de portar iniciativa del joc, poder dominar altres registres que són molt necessaris per a la segona B i per a la segona A, com és la transició, que vol dir el contraatac, això ha portat algun jugador ràpid per dominar aquest registre, i també millorar una mica en consistència defensiva quan tens que estar més replegat. I després un altre registre important en aquesta categoria és l'estratègia, també tenim bons llançadors i també hem millorat una mica amb l'alçada. I després un altre aspecte per nosaltres fonamental, que sempre el tenim present com un valor del club, és anar rejuvenint poc a poc la plantilla i tenir un equip el més jove possible. I això també hem intentat amb les incorporacions marcar que la majoria de jugadors fossin de l'any 90. A partir d'aquí, hi ha hagut situacions que pràcticament s'han complert com volíem, que la majoria de jugadors han sigut les primeres que volíem. Ens hem hagut d'esperar amb el Rafa fins al final perquè era un jugador important que feia temps que l'estàvem treballant i la resta d'opcions han sigut les que volíem. Amb el capítol de sortides, evidentment, són les situacions més complexes, però al final tant el Guedes com el Moneta i amb el Sergi Masquer al final s'ha arribat a bones solucions. I el seu comportament és excepcional. En el cas del Sergi Masquer, evidentment, tots volíem que tant ell com nosaltres que acabés retirant-se al Reus, però al final les circumstàncies han marcat que no ha pogut ser així, però sí que el Sergi, com és ell, ha sortit amb un barret de copa, perquè al final és un senyor i ho ha demostrat sempre i ha marxat així. Al final ell també volia tenir més protagonisme, més minutatges i entre tots també l'hem ajudat i hem arribat a un bon acord. I també es plantejarà a part del club, com ja va comunicar el president, fer algun tema amb ell. A partir d'aquí, la valoració dels nous de moment és molt positiva, s'han integrat molt ràpid, amb ganes de créixer, ens estan donant ritme, ens estan donant ambició, el grup està cohesionat i de fet a nivell de primer equip estem satisfets perquè a les 3 competicions ens les hem pres amb molt rigor, de moment estem vius a les 3, no hem perdut encara cap partit. I ahir superant la límit més de Copa del Rei ens ajuda a posicionar marca, a tenir il·lusió i a continuar creixent. Amb la Lliga hem hagut de remuntar en diferents partits i també estem satisfets i a nivell de Copa Catalunya és una competició també per valors del club que ens fa il·lusió i també l'estem tirant endavant
i ens va tocar un rival molt potent i a partir d'aquí anar continuant. Jo de primer equip una mica, després si voleu comentem, és el que es volia dir. Després per nosaltres és fonamental els jugadors joves, molt important. Per això ara tenim dos filials i això ho volem consolidar. Un filial és el Morell, és un equip de tercera. Ens dona un aspecte molt important, que és que els jugadors joves puguin competir a un molt bon nivell. O sigui, aquí guanyen en competició, en ritme, amb intensitat, en competir en una categoria de veritat. I de fet aquí nosaltres és un filial que el club segueix tenint la seva essència, el seu nom juga a la seva ciutat, però com que és filial poden pujar en qualsevol moment al primer equip, poden fer entrenaments amb nosaltres per continuar la seva formació. I aquí tenim 14 jugadors, 13 sub-23, la majoria de 18, 19, 20 anys, que estan competint a tercera i el Marc que els dona una mica de consistència i també ens ajuda en temes de club a acabar de veure l'evolució dels joves, ajudar-los a treballar bé, a aprendre a competir. I després per nosaltres també és important la relació fluida i continuada que tenim amb el cos tècnic del Morell, encapçalat pel Joan Pallarès, que ha sigut un exjugador d'aquí de molt de temps, i que per nosaltres és una persona fonamental també en aquest tema. Després, a l'altre filial també ens interessa molt perquè és un club de l'entorn, una mica també els valors corporatius del club. La responsabilitat corporativa és cada vegada estendre's més per l'entorn, que la marca Reus no sigui només per la ciutat, sinó que sigui per l'entorn més proper. Per això Cambrils també és una ciutat que ens ofereix moltes coses, amb unes instal·lacions esportives boníssimes, amb una junta directiva també molt predisposada i que ha entès aquesta opció de filiació com una oportunitat. Per nosaltres és molt important que aquest equip l'any que ve serà un equip dependent, ara és un filial, però l'any que ve serà un equip que serà un Reus B, que això també ens dona una cosa que l'havíem somiat des de fa molt de temps i ens consolida l'estructura. I aquí és important que dels 24-25 jugadors també en tenim 19-20 amb edat també de 19-20 anys, que provenen dels nostres juvenils o dels juvenils del Cambrils Unió, que era l'altre equip fort d'allà, o algun del juvenil del Nàstic, una mica els juvenils bons de l'entorn, i algun jugador de primera catalana també per donar-li consistència, i algun antics del Reus de l'any passat. I a partir d'aquí l'objectiu del Cambrils també és intentar pujar, el primer partit va guanyar 0-5, i aquí sí que al 100% el cos tècnic, els jugadors, tot una mica es fa des del club. També tenim Chichari, un exfutbolista important al Reus que també està de preparador físic, i una mica per anar extenent una mica el que són els valors del club. A partir d'aquí tenim una estructura forta per créixer i per aspirar a tot, tant a nivell de primer equip, que l'objectiu és clar d'assolir la segona A, sabent el que és la competició, que és molt dura i que cada any ho és més, però nosaltres ara sí que realment som molt forts, amb un Morell que l'objectiu és que els jugadors competeixin al màxim nivell i es breguin molt amb edat molt jove, i això ens donarà possibilitats de que ràpid puguem incorporar-los al primer equip, que de fet l'Oribe ja ha debutat, el Prince ha jugat també molts partits de pretemporada, el Jube també ha anat entrant de forma continuada, el Javi Jaime també és un nano que nosaltres també apostem per ell, l'Òscar Torre també va jugar uns partits, hi ha una sèrie de jugadors que estan allà tirant. I a partir d'aquí seguir treballant amb això i fent-ho cada vegada més fort i més consistent. S'ha acabat el rotllo, si voleu preguntar. Si no, em faig molt avorrit i sóc molt pesat. Va. Que després ho veus.